Avui han començat les proves d'accés a la universitat, les PAU, que determinaran el futur de milers d'alumnes. Del Baix Vallès se'n presenten més de 300. 254 d'aquests alumnes corresponen a Mollet. Avui és tot just el primer dia. Per endavant encara els hi queden 2 jornades més. El Mario i la Núria estan estudiant Història. Es tracta d'una de les assignatures de les quals demà s'examinaran de les PAU. Aprofiten fins al darrer moment per preparar-se a la matèria. A veure si surt guerra civil, sobretot, i franquisme. Sobretot perquè el tema de Catalunya és més complicat i sobretot amb que torni la Generalitat, que torni, que si l'Estatut, que si no sé què, que si no sé quan, ni ideies. Avui al matí els alumnes s'han examinat de castellà i anglès com a matèries comunes, unes assignatures que els han deixat bones sensacions. Quan he obert l'examen de castellà m'he quedat bastant tranquil·la perquè dic, vale, ho sé tot, puc anar tranquil·la i la veritat que bé. I anglès, doncs, ho hem estat comentant després quan hem sortit de l'examen i tothom bastant bé. Aquesta tarda molts alumnes seguien preparant els 2 dies d'exàmens que encara els queden, i és que les proves d'accés a la universitat poden determinar el seu futur. Demà que mates història, en teoria són les assignatures que millor se'm donen i espero que no n'hi hagi sorpreses. A més, mates pondera doble, així que no podem cagar-la. Hi ha, però, qui només es presenta en una assignatura. L'objectiu és pujar nota. Porto bastant de temps practicant perquè, bueno, havia de repetir-la per pujar nota, però bastant bé. El que, clar, jo sol sense profe és una mica... Però, bueno, una mica de constància i de recordar el que vaig fer l'any passat i es fa tranquil. Més dubtes els han generat les assignatures de la tarda, quan s'han examinat d'assignatures com física, fonaments artístics o geografia, entre d'altres.